005 YouTube! Què tal esteu? Jo estic molt bé aquí amb el meu amic Rocco, què tal? Hola. Avui és el meu primer vídeo que faig amb alguna persona que no sigui l'Àlex. No sé, és que l'Àlex sempre s'ofereix molt voluntari, però he dit, bueno, vaig a gravar també amb algú més, no? I he vist que el Rocco estava connectat i vaig a gravar amb ell. El meu germà fa poc ha aconseguit la skin i la motxilla de la setmana 7, allò que us deia abans en el directe, o ahir, depèn de quan pugi el vídeo. Depèn de quan pugi el vídeo, serà dissabte o serà divendres. Jo l'he gravat el divendres. I veieu, mireu, la motxilla que posa com una d'això d'apuntar. Mireu, veieu? Aquí aquesta rodona rara, no sé com definir-ho. D'acord, Martí. Digues. Com et dius al YouTube? Mart05/YouTube. És a YT. Rivera. Rivera? Llavors, quan mates a gent, la motxilla, si has matat a una persona, la motxilla surt un 1. M'encanta. I també l'esquin m'agrada bastant. Més Gran conjunt. Probablement moltes vegades em veieu amb ell. Aniré alternant. És que hi ha molts conjunts que m'agraden. Gràcies. Vaig a la muntanya, agafo aquesta escopeta i em tiro, perquè quan em caigui una taulada amb algú ja tingui arma i ella encara no. Escopeta corredera. Vale, guai. Subfusil, això m'agrada. Millor. Té una escàrria. Hola, Rocco. ¿Papá? Hola, Rocco. Necesito un cargador por mi teléfono. ¿Lo tienes? Aquí. Gracias. Ik zit met een vriend aan het spelen, we zitten een video aan het maken. Ves en tu cofre, crec que està dalt. Mama! Zit een video aan het maken met iemand. On està el cofre? Potser estava aquí al costat. Potser estava a aquesta habitació. Vols una tàctica? Sí, sisplau, i jo et dono una corredera, en canvi. No, ja tinc, però... Et puc portar una tàctica? Aquí potser. Una tàctica i et puc portar també un... Naranja subfusil! Gràcies, però ja no tinc. Hòstia, el subfusil no puc agafar, vale? Tio, m'acaben de rebentar. Mira, porfa. No, crec que estic mort, ja. Sí, mira, em rebentat. T'has rematat? Sí, si vols pillar el subfusil. No, si ara que hi penso ja tenia subfusil. No, ara aniré per ells, M'han matat perquè estava buscant un cofre, és que mira que faig pena. No sé, s'hauria buguejat o alguna cosa. Com m'hagi mort per culpa d'un bug... la del fons, aquella d'allà. Veus? Sí, aquella que té la torre. Hòstia puta, que mala era aquella. Estan aquí a dintre. No sé si són aquests, per això. Hòstia puta. Tio, és que són molt pros aquests xavals, els rates. No, em posaré el mini perquè ell no el pugui tenir. Que rata. Vaya, hòstia! Remata! Que ells m'ho han fet a mi. No, tio, havies de rematar. No! Quant de vida tenia? Tenia super poca vida. Tio, al rematat. Havies de rematar. Perdó. Bueno, és igual. No sé per què no em funciona el Sonipack, no sé què. Hi ha un vídeo que m'estic traient molt dibuixant. Ara, no hi ha ningú més que em tiri així. Una tenda, doncs això està molt xulo, la veritat. Com mecànico... Espera un segon, vale? Un segon.
Ah, crec que s'ha volgut unir algun amic, però em sembla que aquest amic està... Sí, hi havia 3 persones. Vale. Invito. Vale. Qui era? Ah, no, era uns amics que els havia dit que no m'invitessin. Però estic amb tu. Ah, vale. Aquesta remataré tothom, vale? Vale. Tio, Ah, era un bon escopetat. ja. Rocco. S'han portat aquí a la frente un text que, amb l'escopeta que deia: em dic, no que sé com es diu, soc un rata, sempre remato, i m'han portat un escopetazo a la cara que no me'l crec ni jo. Perquè tothom ho sàpiga. Anem a Oasis perquè... Sí, la nova zona gaming. Estic enfadat perquè t'han rematat. Bueno, és igual. És que... Soc bon corredera. Crec que m'han mort per un bug. Ai, m'he mort per un bug. Hi havia un cofre i no l'he sabut veure. És a dir, o és un bug o no l'he sabut trobar. Era bo, el que havia matat, era superbo. Us ensenyareu la nova zona. Ara juguem amb persones amb ratolí. Que sóc líder. Bé, millor, així és més guai la partida. Sí, així practiquem. Us ensenyaré la nova zona gaming per qui no l'hagi vist en el directe i no hagi pogut estar, que no passa res. Ara jo us l'ensenyo. Bé, mireu, és això. Veieu? Vaya zona gaming. Aquest fa uns fornites. Oh. No sé per què, però he anat a l'edifici gran on hi ha tothom. Joder, tío, ¿en serio? ¿En serio, tío? Sempre. Una P90. Tío, deixa'm per lo menos. Ara em rematarà. Com no? Ah, no. No m'ha rematat. Oh, bona. Queda un altre. Aquest és el que no... Vale, grande. Salva'm, porfa. Boníssima. Bueno, mireu la zona gaming, que és a dir, amb això et fas uns fornites d'aquests en qualitat. Zo, kom. Nee, nu echt stoppen, want iedereen gaat opnemen. Ze hebben allemaal mama. Nee, maakt niet uit, mama. Ik kom zo. Nee, ga Laat niet goed zo. dan. Mama. Wat? Hoeveel heb je nog? Heel weinig. We zijn bij de drukste plek. Kijk. 44 man. Nee. Ja, van de 100. Van de 100 is het Aquí, hi ha un altre. Oh, l'he deixat a 7. Ah, no, però tenim no. Aquí, un altre. Tio, aquesta casa es veu que tothom vol jugar al Fortnite, que aquí tothom va a la zona gaming. M'he d'anar a venjar, però en com 10 minutets o 5 minuts torno. Vale. Tio, és a dir, es veu que aquí a tothom li agrada jugar al Fortnite amb zero lag, perquè tothom va a la zona gaming. En sèrio, jo això flipo. Rocco! Fins ara. Rocco! Sí. Quan acabis de dinar, uneix-te al meu grup i espera'm allà, sisplau. Vale, adeu. Gestionar, expulsar del grupo. Llavors jugaré en solitario. No he ficat cap modo, de moment. Però estic públic, Perfecte. Per cert, si algun dia algú dels que em mira em vol agregar, jo no tinc cap problema. Només que a vegades m'invita gent que ni conec, així que vosaltres si em dieu per als comentaris d'un vídeo: ei, em dic tal en el Fortnite, a veure si ens podríem fer algunes partides, jo no tinc cap problema. D'acord, a veure.
si voleu. Estaria guai, no?, que algun dia pogués fer com fan alguns youtubers jugant amb subscriptors. Mira ahí también la puerta, tío. Qué grande. Todos mis respetos. Mira que al llarg de la meva vida he arribat a gastar molts diners en Fortnite, però ni un pavo en bailes. Tots els que tinc són del pas de batalla. No sé per què, però és així. I realment tinc com 4 o 5 skins de conjunts diferents, però només un conjunt sencer. És un conjunt que em va fer moltíssima gràcia, o sigui, el vaig trobar supercool. El d'hamburguesa. Saps aquell? Sabeu aquell que és un noi amb cara d'hamburguesa i estic portant la seva paral·lela ara mateix. La veieu? I que el seu pico és el de... Espera un moment. És una escopeta? No, són bales. Sens dubte la millor arma amb la que podria començar la tinc. Vale. Ara ja puc fer una escala. Sort que no estic a pisos picadors perquè aquí ja m'havia mort. Ah, que bé, sí. M'encanta el meu look. Bueno, no. Vale, sí, això ja està millor. Unes granadites. Fusil de salto, vale, bueno. Òbviament canviaria la sniper per una pistola pesada, però... Vale, aquí. Vale. Vaig amb un molt bon loot. També una altra cosa, un altre motiu per al que soc bastant millor amb la pistola pesada que amb la sniper és perquè pot apuntar, però en plan així. Apunta així i no així. M'enteneu? Perquè quan apunta amb la mirilla tan precisa em faig un lío amb mi mateix. Intentaré anar allà. Aniré no, per si de cas. Però aniré allà. A aquelles construccions potser d'allà. Que això va bé per visualitzar el perímetre. Havia que una passada. Sí, allà hi ha algú? Per exemple, allà hi ha algú? Vale, sí, hi ha algú. En aquest cas. Doncs si no estàs segur, doncs vam dir una... Vale, hi ha algun pau? Vale, no m'ha vist. Si tingués una pesada, l'hauria rebentat fa 10.000 anys, per lo menos. Espereu un últim snipazo i si el fallo... Aquesta agressivitat, per què a mi? Jo. I l'altre. Hòstia, sabia que em passaria.
sabia. Núcleos de napalm. Vinga, l'escopeta tàctica aquella. Hòstia, aquest és el més pro del seu barri. Mireu quantes kills. 6. Ah, no, clar, potser està... Però deixa que el això sí, ho hauré de dir. Vinga, vaig a posar-me aquest conjunt del que us he parlat. A veure, això també... És que m'agrada molt. Que m'encanta res. Després també em vaig comprar aquesta skin i aquesta. I crec que són les úniques que m'he comprat. Bastant, però... de picos, tot això. No, i després hi ha aquesta skin que vaig comprar. Aquest pico que... A veure, no és el seu pico oficial, però s'assembla... És a dir... No, és a dir, el seu pico oficial també és una guadanya i a més. Que el considero molt seu. A més, m'agrada molt. Mireu, aquest conjunt m'encanta. Aquesta agressivitat. Aquesta agressivitat. Tio, faré com els vells temps, va, mira aquí. Tio, això em recorda molt de... Fa 6 mesos. No, 6 mesos... No, no crec que fos tant, però... Bueno, quan va sortir aquesta skin que ara porto, que jo anava moltíssim a aquell lloc d'allà, de carreres. Ah, no arriba. Bueno, no arriba tant. Primer allò, jo això. Uau. Tio, no m'agrada aquest soroll. No m'agrada com sona. No, tio, volia posar-me la silenciadora. La primera rafagaza sincera i després... Uau, comença a fallar. Aquests favos s'hauran portat un susto, la veritat. A veure... What? La gestió espectral la tenim. Doncs va passar. Ara m'ha passat. M'encantaria tenir també tot el conjunt de l'escut per a veure. Un 95% de les skins m'encanten. Bueno, 95%. I aquell 5% és a dir, més que res que no. És a dir, m'encantaria tenir totes les skins. Seria... És que tot ja. Tinc una idea. Aniré directament a la ciutat viking. Perquè si abans després ja no té tanta gràcia. Siapa mau buka chat? Sekarang kita kan. Beda. Nah, akan sesuai
queixo d'una vegada. Pensa que aquell vídeo m'està tocant molt els nassos, el de Cats. O sigui, aquell joc. Aquest pas no el veig. Mira, aquest loot que m'ha tocat en 10 segons al lobby i en una partida normal crec que fa per almenys partides que no em toca, sí? No, aniré a carretes compartides. Estic saltant bastant al principi, també perquè no sé si abans sempre saltava al final. Era per no trobar-me tanta gent, però ara ja tinc la meva autoestima molt més alta. És a dir, bueno, a veure, algun dia... Però no, algun dia no, ja m'ha passat. Alguns dies... Duro 3 segons per acabar la partida d'abans per poder saltar al principi, però... No sé, és que també així sap més, no? Estàs, doncs, 15 minuts caminant, sense trobar-te res emocionant. I de cop, va, et va al cap, no saps ni d'on. Ja està, i has mort. Pues que guai, no? Sempre es moren aquestes. Mira, vale, bé, això m'agrada. Anava a dir, si dubte les millors armes per començar una partida, això ho deixaré. La tàctica, vale, bé. No m'agrada utilitzar això com a fàcil. ¡Tío! ¡Me has asustado! ¡Un poco de consideración, chaval! Tío, qué susto. Venga, ya me suicido si quieres. Pero, jolín, me has espantado, chaval. Algun dia d'aquests m'agafarà un infart jugant al Fortnite, en sèrio, Joder! Espero que us hagi encantat el vídeo i ens veiem en un pròxim vídeo. Adeu!